けでしょ。L'aliari alla mia madre. Però che facciamo scalatere di cosa nuova. Non sono il suo diario personale. Il nostro diario personale. Dels dos. El vam començar com va començar el càncer. I em va dir que ells tindran el nostre historial mèdic. Nosaltres podríem tenir el nostre historial vital. Aquesta és la teva lletra? Sí. Què? Jo crec que m'ho feia fer perquè no se m'oblidés d'escriure. La teva mare devia ser molt especial. Vols que llegeixi un tros? Avui hem ingressat. Estem en una habitació petita però xula. Tinc 10 anys. I és el primer cop que dormo fora de casa. La meva mare diu que quan escrigui el que em passa, que no tingui por. Que un dia quan ho llegeixi serà important recordar-ho. I que riurem d'això. Vols que segueixi llegint? Diuen que hi estarem poc temps. I la meva mare m'ha promès que cada dia em portarà una joguina. Una joguina per dia. No sé si vull marxar, perquè puc ser el nen amb més joguines del món. I he promès que sempre escriuré aquest diari. I fins l'últim dia. Perquè m'ha jurat que hi haurà un dia que estarem curats. En una platja, rient i menjant gelats. Li prometo que ho faré. Tinc son. Aquí acaba el primer dia. Crec que la meva mare té raó. M'estaré poc temps. Has escrit sempre. Vaig escriure fins el dia que es va morir ma mare. A partir d'aquella no vaig poder continuar. I com és que l'has agafat? No complir la promesa d'escriure cada dia. Però al final sí que el vull escriure. No sé quan ni sé el dia, però sí que el vull escriure. Què penses? Que és una tonteria. Quan parles de la teva mare, se t'il·lumina la cara.
I també pensava que... Que què? Que m'agradaria fer l'amor amb tu, Llau. Aquí a la platja. Sí, per què no? Thank you.